Bon dia. Temperatures mínimes de finals de primavera, uns valors molt elevats que ens donen una nova efemèride en els nostres registres. De fet, a la ciutat de València, 17,3 graus. La mínima d'avui és la més alta per a un mes de febrer des de fa 37 anys. Només se va superar aquesta xifra el 5 de febrer del 79 en 18,6 graus. Per tant, un ambient que continua sent extraordinàriament càlid per a tractar-se de febrer, un hivern que està sent molt atípic i que de tota manera sembla que pel que fa a les temperatures ja tendeix a la normalització en els pròxims dies. Veig en l'evolució prevista dels termòmetres a la ciutat de València que després dels més de 20 graus que estem tenint estos dies començaran a baixar i de manera important a partir de finals de setmana. De fet, es preveu que al voltant de diumenge ja tinguem uns valors per davall dels 20 graus pel que fa a les màximes, que vagin baixant fins als 14 al llarg de la setmana, de l'inici de la setmana vinent, i que també les mínimes tendisquen a normalitzar-se, no només en la costa, sinó també a les comarques de l'interior. Com a curiositat, hem d'assenyalar que l'hivern del 56, el més fred del segle XX, va tindre una evolució semblant, almenys pel que fa a la primera part, on les temperatures van ser prou més càlides de la mitjana, amb alguns pics que passaren dels 15 graus. Després, al mes de febrer, hi hagué una irrupció d'aire fred que va fer que les temperatures baixaren de manera dràstica. No vol dir que passi enguany el mateix, però de moment el que sí podem dir és que en els pròxims dies tindrem una normalització de les temperatures. Avui ja veuen quines màximes s'esperen al Mediterrani, per damunt dels 22 graus, entre 22 i 24 a tota la zona del sud-est peninsular. Per tant, un ambient de primavera, molt lluny de l'hivern, però insistim en que té els dies comptats aquesta situació i que a partir de diumenge les temperatures baixaran i ho faran de manera destacable en totes les nostres comarques. Avui ens travessava un front que, tot i ser de ponent, ens ha deixat algunes precipitacions, especialment a les comarques del nord de Castelló. Destaquen els vora 5 litres per metre quadrat al voltant de les 2 de la vesprada, registrats a la ciutat de Morella, entre 2 i 3 en altres punts dels observatoris del nord d'Alacant. Teníem també uns altres nuclis actius de precipitació que ha deixat algunes precipitacions a la zona de l'Alcoià i també a l'interior de València, vora un litre a Caudete de les Fuentes al voltant de les 2 del migdia. Per tant, este front que anirà travessant la península Ibèrica deixarà encara algunes precipitacions més, però seran de caràcter dèbil, com estava previst, donada la situació de ponent. Mentrestant, espectacular l'eixida del sol avui a Benidorm, en imatge que ens envia Maria José de la Rúbia. Núvols alts que han travessat el territori que podíem veure també des d'altres punts de la nostra geografia, junt amb els núvols de ponent. En el cas de Benidoleig, Elio Javier Alsina ens envia esta imatge. Pas de núvols que ha sigut constant al llarg de tot el matí i que podem seguir a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, aquest front que deixava ja a l'última hora del matí algunes precipitacions, com els hem dit, cap al nord i al centre i sud del nostre territori, però en general que no tenien més transcendència i que de fet no alleugen aquesta sequera que estem patint des de principis de novembre, en general durant tot l'hivern. Respecte a la situació, el que fa a les mínimes, ja els ho hem dit, mínimes de rècord, valors altíssims per a tractar-se del mes de febrer, 7 graus positius a l'Observatori de Vistabella, a Sant Joan de Penyagolosa, 10 graus a Vilafranca, 9 a Llucena o 13 a Vila-real i Castelló en altres de les mínimes registrades avui. A Vinaròs tampoc no han pogut baixar dels 12 graus. Cap a les comarques centrals teníem uns valors que han oscil·lat al voltant dels 12 graus a Utiel, no han baixat dels 18 a Alzira o dels 17 a la ciutat de València, ni dels 19 a Gandia, 15 han tingut a Ontinyent i 14 a Llíria. Temperatures molt altes també cap a les comarques del sud, amb els 12 graus del terme municipal de Villena, els 18 registrats a Dénia, els 15 d'Alcoi o els 19 de la ciutat de Benidorm. A Alacant i a Elx la temperatura mínima no ha baixat dels 16 graus. El mapa isobàric previst per a demà al migdia, ponent i més ponent. Demà torna a reforçar-se, si bé avui ha anat amainant i no hem tingut un vent massa destacable. Demà ja veuen com les isobàres tornen a estar ben juntes entre la borrasca que tenim al sud-oest de França i les altes pressions atlàntiques. Es travessa un altre front que podrà deixar noves precipitacions. Encara estem afectats per la massa d'aire càlid que està fent que les temperatures siguin tan altes en els últims dies, però com diem, aquesta situació ja té els dies comptats perquè a final de la setmana sí que se veu un descens apreciable en les temperatures. De moment el que hem d'assenyalar és el pas continu de fronts i de nou l'activació del vent de ponent que demà ens dona alerta groga l'Agència Estatal de Meteorologia, ho quantifica en ratxes que poden arribar a superar els 80 km per hora a l'interior de València i de Castelló principalment. Un vent de ponent que cara al final de la setmana anirà girant a mestral i a tramuntana i portarà associat aquesta massa d'aire més fred que ens ha d'afectar en els pròxims dies. De moment continuarem amb el pas de núvols que ha caracteritzat esta setmana i que de fet
fred ha deixat avui algunes precipitacions al migdia i que podrà tornar a deixar-ne de noves, sobretot a les comarques de l'interior nord. Poca cosa pel que fa a precipitacions, el vent avui entre fluix i moderat, temperatures sense canvis, màximes per damunt del que hauríem d'esperar en esta època de l'any, valors del tot primaverals. S'espera avui que passen a tota la zona litoral dels 20 graus. Respecte a demà, un dia molt semblant, pas de núvols des de bon matí, un nou front que des de l'interior i cap a la costa anirà granant el territori, podrà tornar a deixar alguns ruixats de caràcter dèbil i dispers que en general acumularan com a molt un parell de litres per metre quadrat, especialment a les comarques de l'interior, i el més destacable serà la força del vent de ponent, que torna a bufar moderat amb ratxes fortes, especialment a l'interior de València i a l'interior de Castelló. Per als dies següents ja s'acosten alguns canvis, almenys ja semblen prou segurs pel que fa a les temperatures, però el vent no ens deixarà. De fet, continuarem amb vent de ponent dissabte, un nou front deixarà el cel prou ennuvolat, nous ruixats, dèbils i dispersos, afectant les comarques de l'interior. A partir del diumenge baixen les temperatures. El vent anirà girant amb mestral i a tramuntana. Ens afectarà aquesta massa d'aire fred que de moment només estava al nord de la península Ibèrica i, de fet, la cota de neu ja arribarà a les nostres terres, podent aparèixer algun floc de neu per damunt dels 1.000 metres. Tendirà a baixar aquesta cota de neu el dilluns i, en general, parlarem d'un vent que serà fort o molt fort a les comarques del nord de Castelló, amb la qual cosa parlarem en les zones de més altitud d'un ambient de ple hivern després d'estos dies de bonança o setmanes que hem tingut també en les zones més elevades i en les comarques del nord. Per tant, per davant, canvis que anuncien una baixada progressiva dels termòmetres a partir del diumenge, que deixaran els valors habituals per a l'època de l'any. Mentrestant, les precipitacions seran de caràcter dèbil i dispers, amb la novetat d'alguns flocs de neu a partir de diumenge i de dilluns, i podria ser que la setmana vinent, al final, hi haguera canvis que ens permeteren parlar per fi d'una situació de pluges generals, però no obstant això són tants els dies que queden que, com saben, haurem d'esperar a veure si es confirma aquest canvi i ens permet per fi parlar d'algunes precipitacions un poc més generoses del que hem tingut fins ara. Com sempre us deixem amb una selecció de les imatges que ens han fet arribar avui, amb els núvols del front que arribava de ponent i que hem pogut veure d'esta manera des dels nostres observatoris. Els recordem que poden enviar més fotografies a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.